Hola, avui dedicaré el programa a parlar específicament de per què és positiu i és bo i és necessari que l'independentisme practiqui una abstenció massiva en les pròximes eleccions dels espanyols aquest 10 de novembre. Ho exploraré en 5 sentits, en 5 punts que voldria relatar força ràpidament. Fa uns dies he fet una sèrie de vídeos explicant per què és impossible votar Esquerra Republicana, per què no és possible votar el PDeCAT, Junts per Catalunya, per què no és possible votar les CUP des d'un punt de vista independentista. Avui vull fer una anàlisi global de per què l'independentisme no es pot permetre el luxe ni de participar d'aquestes eleccions, ni menys creure que participant votant a alguns partits d'aquests processistes fa algun efecte positiu. La primera qüestió en la qual l'independentisme s'ha de fixar és que no podem participar en cap més elecció tant a Espanya com a Catalunya, com a Europa, com a les municipals, com on sigui, donant suport als partits que han format part d'aquest moviment processista que fa una dècada que ens acompanya a Catalunya i que l'únic que ha fet ha sigut aprimar les possibilitats de que Catalunya esdevingui independent. Una casta política catalana basada en la supervivència dels partits polítics, en la supervivència de certs grups mediàtics i de pressió al carrer, una classe política centrada en ella mateixa i incapaç de preveure res, ni de preparar res, ni de fer efectiva cap de les lleis que proposa, incapaç de frenar l'espoli fiscal, incapaç d'implementar les lleis que fa el Parlament, incapaç de defensar la sobirania del Parlament. És una classe política que no està preparada i que no pot rebre cap més vot independentista, però una classe política que, a més, posa sobre la taula un referèndum d'autodeterminació, que és incapaç de complir i al qual fer honor, és una casta política que està acabada, a la qual no se li pot donar més confiança, a la qual no mereix cap confiança independentista. Per tant, qualsevol independentista seriós no pot contemplar com a interessant ni útil votar a organitzacions que s'han dedicat a fer de mur per la independència del país. Per tant, Esquerra Republicana, el món convergent, sigui el que sigui els seus avatars, o la CUP, no són partits de fiar, són organitzacions que viuen d'un procés etern cap al no-res i, per tant, l'independentisme està obligat a oblidar-los i a trobar nous recursos polítics que desenvolupin les polítiques reals que siguin independentistes i realment republicanes catalanes. Per tant, aquests partits és una irresponsabilitat votar-los. Per tant, a Espanya encara menys. A Espanya no es pot donar la representativitat de l'independentisme a uns grups que han demostrat la seva absoluta inutilitat de cara a fer la independència del país. El segon punt lliga amb el primer. El que és fatal per l'independentisme, el que el porta per un carreró sense sortida, el que realment posa unes dificultats enormes al desenvolupament d'un procés d'independència real, és que es creï des de l'independentisme popular, des de l'independentisme que omple les urnes amb vots independentistes, es creï una representativitat política, un interlocutor polític en base als partits processistes. És a dir, hi ha independentistes que diuen hem de tenir una veu a Madrid. L'independentisme no pot desaparèixer de Madrid. Hem de ser allà, ens hem de fer veure, hem de poder parlar i hem de poder contestar als espanyols. El problema és que aquest plantejament té un error de base. Els partits Esquerra Republicana, PDeCAT i la CUP no són partits independentistes. Tu dones el teu vot i converteixes en el teu interlocutor, en el teu representant a unes organitzacions que no tenen el teu pensament independentista, que no tenen la teva voluntat independentista, que ni tan sols utilitzen el teu llenguatge independentista. Per tant, es transformen en un fals interlocutor, que només aplana el camí perquè l'estat espanyol ens pugui passar per sobre, pugui desenvolupar una repressió enorme a nivell judicial, a nivell polític, i perquè l'independentisme s'allunyi de l'objectiu. Per tant, no podem convertir els partits processistes en interlocutors, perquè el que tindrem serà processisme. És a dir, pacte amb l'estat espanyol, diàleg amb l'estat espanyol, reformes de l'estat a través de, diguem-ne, potser estatuts d'autonomia, ja vindrà, ja ho veureu,
i una falsa lluita contra el règim del 78, contra l'IBEX 35, a unes demandes estrafolàries d'autodeterminació i llibertat i amnistia a un estat que està en una caiguda lliure totalitària absoluta. Per tant, no podem transformar els nostres vots i la nostra energia independentista en una acció política autonomista. Això és un tret al peu de l'independentisme. Quan tenim la responsabilitat, perquè és una responsabilitat enorme, de votar, no podem convertir la nostra acció de vot en un frau a nosaltres mateixos, que és el que fem si votem els partits processistes. En tercer lloc, m'agradaria plantejar una qüestió que em sembla que és bàsica. Catalunya és una colònia espanyola, i una de les maneres que té de visualitzar més clarament la seva voluntat de desconnexió de la metròpoli, de desconnexió de l'estat espanyol, és no participant en les eleccions espanyoles. Hem de donar missatges clars a la comunitat internacional, a nosaltres mateixos i a l'estat dels espanyols, de que no volem participar més d'aquesta farsa de colonialisme que tenim a Catalunya. No volem participar més d'aquest entramat protofeixista que és l'estat espanyol. Hem de desconnectar-nos a les urnes per desconnectar-nos dels canals que lliguen els nostres polítics amb les prebendes autonòmiques. Per tant, si participem efectivament votant en blanc o votant a qualsevol partit processista o fins i tot altres opcions que no siguin aquestes en les eleccions espanyoles des de l'independentisme, estem connectant-nos a la xarxa juridicopolítica que ens manté captius de l'estat espanyol, que genera la visió internacional de que hem normalitzat una situació democràtica quan en realitat no hi ha cap tipus de normalització en la nostra participació en l'estat espanyol. Catalunya no forma part de l'estat espanyol voluntàriament, sinó que forma part de l'estat espanyol per una opressió política i per un domini militar policial que aquests dies s'ha vist als carrers. Per tant, hem de donar missatges clars de desconnexió. Participant en les eleccions espanyoles, de cap manera donem aquest missatge, sinó que el que fem és normalitzar una situació de connexió amb l'estat espanyol. Aquest tercer punt em sembla bastant bàsic i aquest que reforça molt la idea d'abstenció massiva que intento defensar des de fa dies. El quart punt pot ser més o menys discutible, i pot haver gent que estigui d'acord o no, però a mi em sembla que és important i necessari també. Si borrem del mapa els partits processistes a Espanya, el que forçarem i el que crearem és un escenari on les eleccions catalanes seran més pròximes. I és aquí on ens hi juguem el futur del país, és aquí on ens hi juguem el futur de Catalunya, perquè l'autodeterminació es basa en això, en que els nostres propis governants, en que els nostres propis representants activin els mecanismes necessaris per fer de Catalunya un país lliure. No demandes a l'estat espanyol ni demandes a la comunitat internacional, sinó que som nosaltres mateixos el que ens hem d'autodeterminar. Per tant, és el nostre propi Parlament, que avui en dia està format per aquestes forces processistes, les que ha d'activar les lleis d'independència, les que han de demanar i exercir un control efectiu del territori. Per tant, si els borrem del mapa electoralment, si la seva caiguda és majúscula, si la seva patacada electoral és fulminant, a Madrid, els efectes polítics a Catalunya seran majúsculs, faran caure el govern i hi haurà les eleccions. Unes eleccions on l'independentisme podrà reformar-se, unes eleccions on l'independentisme tindrà l'oportunitat de votar independentistes al Parlament de Catalunya. I això lliga amb el cinquè punt, l'últim que intentaré explicar avui. Si no canviem de mentalitat política, si no canviem de referents polítics, si no som capaços de crear nous mecanismes polítics, fins i tot nous partits, noves eines, nous lideratges, nous grups, nou llenguatge polític, unes noves intencions lligades amb la voluntat popular, el procés d'independència s'estancarà i es pervertirà, es podrirà. L'escenari serà cada dia més dantesc, amb més cinisme, amb més violència i amb més totalitarisme. Per tant, els independentistes tenim l'opció de manipular la nostra voluntat i no votar a partits processistes i convertir-los en espectadors de la nova política que vindrà, que ha de ser la independentista. Per tant, tenim la possibilitat de poder canviar la nostra voluntat, de deixar de votar aquests partits processistes per generar un relleu necessari, obligatori, absolutament imprescindible
en els partits polítics catalans i en els lideratges catalans perquè el procés d'independència reeixeixi i arribi a bon port. Per tant, aquests són els primers 5 punts que jo exposo avui. Intentaré en les pròximes hores fer un nou vídeo amb alguns punts de reforç més sobre una idea que crec que és necessària i que molts independentistes han d'entendre. És necessari desconnectar de l'estat espanyol, és necessari borrar del mapa els partits processistes, és necessari desconnectar-nos de les urnes el 10 de novembre, no participar de les eleccions espanyoles, perquè Espanya no és el nostre país i per tant no en participem de les seves eleccions. Visca Catalunya lliure.